els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Una carta molt trapella. No ho havies d'haver fet. Oh, vaja, per què no? Veuràs, té molta feina tot el dia cantant les hores. Precisament per això, el seu món és reduït i la seva vida molt avorrida. Ho entens? Necessita emocions, aventures, risc i perills. Crec que ja sé a què et refereixes. Mil·lèsima! Infinit! Què vols, oncle Aristòtil? Necessito que porteu aquesta carta urgent a l'estació. Avui és l'únic dia del mes que passa el correu. Així que afanyeu-vos! És una carta per la tieta Helènica? No, és per l'escola de Ciutat Matemàtica. Necessitaré un substitut per aquest curs. Un substitut? Doncs, és clar, no puc donar classes d'aquesta manera. I ara, aneu ràpid. Teniu temps fins a les 12. El correu no espera. Anem. Infinit! Que no anàvem de visita? Hi ha un petit canvi de plans. Primer anirem a l'estació a portar la carta. I si ens queda temps, anirem a veure els companys. Primer aquí, després allà, tothom em dóna ordres. Fins i tot tu. Però el teu oncle ha dit Tant que... és el que hagi dit. Potser si arribéssim tard a l'estació, la carta no arribaria enlloc. Oh, no ho podem fer, això. No t'amoïnis, era una broma. Però em preocupa que el vinguin a substituir. Sí, a mi també. Bé, serà millor que portem la carta. Sí, anem-hi. Oh! Oh! Infinit, agafa-la! Això és el que intento. Ei, torna-me-la! Oh, no! Espera'm! Vaig a trucar a l'estació per estar segur que no s'endarrereixen. No me'n refio d'ells, i menys de la meva neboda. Operadora, posi'm amb l'estació del País dels Números, sisplau.
Ah, hola, professor! Me n'alegro que hagi aparegut la seva neboda. No, encara no ha arribat el correu. Esperi, ho comprovaré. Escolti, escolti! Professor, pot ser que amb aquest temps es retardi una mica. D'acord, gràcies. Confio que els nois no tinguin problemes per portar la carta. Infinit! No la veig! Va per allà! La carta! Oh, no! Hola, sóc la Mil·lèsima. Tu deus ser tu. Mil·lèsima! Fes via o perdrem la carta. Que no s'escapi! Hola, sóc la Mil·lèsima. Estem perseguint una carta. Com? Encara no han arribat els nois amb la carta? Sí, potser s'han entretingut pel camí. Gràcies. És estrany. A aquesta hora ja haurien de ser a l'estació. I, per cert, el rellotge no ha sonat en tot el matí. Vaja, deixant la feina per fer i llegint aquestes tonteries. És evident que això és cosa de la meva neboda. Endavant, grumets, busqueu-la! Hola, sóc la Mil·lèsima i perseguim aquella carta.
Tan sols jo podia sospitar els entrebancs que portaria aquella carta. Aquell dia de vell seria l'inici de tots els problemes que es desencadenarien a l'escola. Però va ser a l'estació on va començar tot. Els que trobaràs dins, tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs, de números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres.